quan us han operat de l'ascensor amb la camilla i que esteu a l'ascensor amb el camiller i baixant l'ascensor. Aquesta sensació m'interessa. Que aquesta sensació m'interessa molt. A mi m'ha dit que jo no ho pot ser, perquè jo ho sentia... Quan esteu a l'ascensor, que us acabeu de despedir dels pares i s'estan tancant les portes, encara veieu els vostres pares, ja es tanca, i us quedeu vosaltres a la camilla amb el camiller i va baixant l'ascensor, quina sensació teniu? Però és bo, perquè la feia gràcia. M'ha dit que no pot ser, la camilla. Deia, m'ha quitat els puntos. Jo no sé, perquè la camilla... No, però quina sensació tens tu? Ah, jo estava bé. No m'ho crec. El primer cop estava bé, perquè ara sabia no... Ja, jo... Però m'han operat 3 cops. El primer jo no sabia que era quiròfan menys. Però no m'ara va pujar sense mi, amb el camiller. El camiller em feia gràcia, però és que jo no... Jo no sabia que era el quiròfan, no n'havia entrat mai, era un altre molt petit. I la segona? La segona vaig operar. Sí, jo la segona ho vaig operar. Jo... Fins dins que ja estava... Això sí. Sí, a més, aquí veus el fred de les pares i a més el fred del quiròfan, que quan entres és com buit i gelat.